és així. L'entorn laboral. No? Sí, no? Textos inspirats. Sí. Benvolguts, amics i amigues. Som Escamot, taller d'escriptura. I estem al Centre Cívic Joan Triadú. I procurarem fer una mica de literatura. Avui en el quart programa farem textos que estan inspirats en l'entorn laboral. Per tant, començo jo. El títol és El repte. Faig una ullada general i tanco amb decisió la porta del gimnàs. Tot a punt. Travesso el carrer i mentalment repasso el circuit. Sens dubte, el repte d'avui serà passar l'escala. Més que passar-la, aconseguir penjar-s'hi i així assolirem l'objectiu principal, vèncer la por. Estic satisfeta amb els tallers d'aquest curs, amb la diversitat d'edat, tenim molt de guanyat. Els petits aprenen dels grans i en ser un grup reduït puc centrar-me en les necessitats de cada un. Ric de mi mateixa, doncs me n'adono del moviment inconscient, gest confirmador de la tasca assolida. Entro al pati i els veig fent fila un darrere l'altre, saltant i cridant, expressió que lliura l'emoció. Al terra, les lletres pintades en guix i tots els grups arrenglarats darrere la que els ha tocat. Que xerits que són, segona sessió i ja saben com col·locar-se. Les mirades busquen la mestra responsable de cada taller i els rostres resplendeixen amb somriures esverats. L'alegria ho omple tot. Contents es miren la mà i m'ensenyen la lletra pintada. El primer de cada fila rep la lletra corresponent en format molt gran i com si es tractés d'un trofeu la llueix amb orgull i satisfacció col·locant-se-la damunt del cap, el més enlaire possible, tot sigui per captar l'atenció dels despistats que encara no entenen ben bé què passa, però que sí que s'han afegit a la gresca dels crits i el moviment. Un remolí de sons flueixen a l'uníson. Emoció delirant que omple aquell abans passat pati silenciós. La I, la A, la M. M'infiltro amb ganes acompanyant el clam del meu taller. Ens movem, ens movem! I fem honor al nom, potenciant el moviment i saltant amb entusiasme, xocant la mà de cada infant de l'equip i fent siga-saga els condueixo cap a l'espai feliç. Els infants corresponen rient i clamant «Gimnàs! Gimnàs! Gimnàs!». L'eufòria s'incrementa quan descobreixen els grans matalassos sota l'escala horitzontal, enclavada al sostre. Les feines són meves per reconduir-los a la serenor i aconseguir que tots m'escoltin per poder explicar la proposta i procedir a la pràctica. Avui, cada infant tria l'espai on començar el circuit. Els més atrevits escullen ràpidament el meu suggeriment agosarat, l'escala. Poso la música i obedients es posen en acció. Dispostos i il·lusionats, grimpen per les espatlleres i tot d'una se n'adonen de la dificultat. De les espatlleres a l'escala hi ha un trosset i per vèncer aquest buit han de deixar caure el cos endavant, assegurant-se una potent envalentida, si no, cauran de gran altura. La por apareix des del primer moment i aconseguir guanyar-la no és cosa fàcil, però la meva comesa consisteix en no ajudar, sinó deixar que cada infant, mica en mica, trobi la mesura de la seva força. Situació difícil que s'ha de treballar a poc, provar i tornar a provar, pujar cada vegada més un graó més alt, caure i tornar a pujar, i tornar-hi, un intent darrere l'altre, i no defallir. És el gran repte, vèncer la por, i en conseqüència apareix el valor positiu, guanyar amb seguretat i autoestima, perquè, mica en mica,
la dificultat va minvant. Enfilant-se cada vegada més amunt, forma part de la superació personal i el repte final és espectacular. Viure tot aquest procés d'aprenentatge és magnífic i el moment en què són capaços de mantenir-se agafats a l'escala i llançar-se al matalàs, quan ells ho decideixen, és fantàstic. Les seves cares resplendeixen de felicitat, s'il·lumina la mirada i reiteren amb delit la seva proesa. Tinc la sort de poder presenciar en directe un dels aprenentatges conscients més gratificadors pels infants, quan se n'adonen que ho han aconseguit per ells mateixos, sense ajuda, que no ha estat fàcil, però que ho han assolit. Èxit, seguretat, joc i felicitat. Aquesta ha estat una mica la redacció d'una tarda, una tarda d'un taller. Al taller ens movem. I ara... Val, jo llegiré un conte, no és una redacció, és un conte. És... Hi ha parts que són veritat i la major part és mentida, com és la part amb tot el... El conte es diu Lewis, i us el llegeixo. L'estiu ja anava de baixa. Ho notaves quan t'asseies al pedrís de davant de l'hospital, amb un sol de justícia, sense començar a suar, agraint l'escalfor després d'haver passat 3 hores amb un familiar dins de l'edifici, on tenien l'aire condicionat com si fóssim al pic del juliol. Disertava amb amargor, per a mi mateix, sobre els tòpics de la decadència i fragilitat humana, quan algú s'assegué a la meva vora. De primer, no m'hi vaig fixar, perquè era un lloc molt sol·licitat per la gent que sortia a fer una cigarreta i pensava en el que havia vist i en el que hi havien dit. No era estrany veure-hi persones que, com jo, fumaven amb la mirada perduda. Hola, vaig sentir. La que em reclamava era qui s'havia assegut a la meva esquerra. Era una noia d'uns 20 anys, més aviat prima, però amb un bon pitram encerclat per les lletres de la camiseta Lewis, que feia furor aquell estiu. No sé per què es dirigia a mi, 30 anys més gran que ella i sense cap atractiu per començar una conversa. Ni roba de moda, ni m'hi posava especialment bé. Hola, vaig contestar mecànicament, sense entusiasme. Diu, mira, em dic Maria Rosa, acabo de sortir de l'hospital on m'han dit que ja no es podien fer càrrec del meu pare, que té una malaltia de la que ja no se'n sortirà i ara mateix estic fet un embolic sobre els passos a seguir. Pensava que sortint i fent un cigarret ho tindria tot molt més clar, però estic tan confosa com abans. Necessito parlar amb algú d'algun tema intranscendent abans de tornar-m'hi a posar. Sóc en Josep i em tranquil·litza que no vulguis lligar amb mi a la sortida de l'hospital. Aquí em va semblar que l'arruga del front se li destensava una mica. No sé, de què vols parlar? Res de temes personals. Són els que vull defugir. Saps amb el primer que m'he fixat de tu quan m'has saludat? No t'ho sabria dir. En què portaves una samarreta a Lewis. Sí, l'estreno 8, t'agrada? No, més aviat la trobo d'un papanatisme absolut, no res personal. I doncs? És com si algú et digués, mira, sóc infinitament més ric del que tu puguis mai somiar. I ara faré que em facis publicitat per allà on vagis. I no només això, sinó que tu em paguis per portar la publicitat que m'enriquirà a mi. Buf, vist així, segons això no es podria dur roba de marca, en certa manera. Quan la marca és discreta, a vegades penses, mira, algú que et vol marcar estatus quan li estan marcant a ell. Però en el cas que ens ocupa, on l'únic fet visible és la peça són les lletres del fabricant, ho trobo categòricament obscè. Per ser nova, trobo que és d'un cotó senzill. Crec que aviat començarà a transparentar. Suposem que existeixi el tal Lewis. Què en sabem?
Sabem si ha deslocalitzat la seva producció cap al tercer món per poder pagar salaris de misèria on les condicions del treball són de semiesclavatge? Si treballen menors d'edats en les fàbriques que subcontracten? Si contaminen sense fre en aquests països on van? Si paguen les autoritats perquè facin uns grossos de tot plegat i els tinguin els treballadors submisos? No, clar que no ho sabem. Ets un retrògrad. Si cada opció de compra haguéssim d'anar precedida per les preguntes que apuntes, aniríem tots conills pel carrer. Viuríem en coves buides, no podríem treballar per a ningú sense sentir-nos explotats. Del control ètic de la producció se n'han d'encarregar els governs. Però d'una cosa sí que m'has convençut. No els hi puc fer el joc quan tot plegat és tan avallent. I dit això, es va treure la samarreta i la va llançar a la paperera que teníem a tocar. Caram, Maria Rosa! M'has dit de quina marca eren els sostenidors? No, dona, era broma. Ja t'acompanyo a comprar-ne una altra. Molt bé. Idò... És un tema interessant també el de llegir en públic perquè sempre costa una mica. Jo en aquest cas no he portat un text meu, sinó he portat el text d'un company que és en Lluís Sitjà i que se diu La confrontació diària. I bueno, també intentarem llegir-lo. Bueno, La confrontació diària. Els dos equips estan ja situats sobre el terreny de joc. L'equip local presenta la següent alineació, amb una tàctica inspirada en el 4-3-3 del futbol. A la porteria, 1, el delegat sindical. A la defensa, 2, prevenció de riscos laborals. 3, rellotge de fixar. 4, jornada laboral. 5, temps de descans. Al mig camp, 6, conveni col·lectiu. 7, drets adquirits. 8, vacances i llicències. A la davantera, 7, qualificació professional. 8, sou mensual i pagues. 9, dret a vaga. Per contra, l'equip visitant presenta un 11 totalment defensiu amb un únic atacant. Atacant, 11, carta d'acomiadament. Defenses i migcampistes en bloc. 10, jurisprudència. 9, despenjament del conveni. 8, lèxic jurídic laboral. 7, comissió paritària. 6, contractes individuals. 5, personal de confiança. 4, hores extres no pagades. 3, tancament empresarial. 2, normes laborals. A la porteria, deslocalització de la producció. Equip arbitral, inspecció de treball. I aquí acabem... Acabem la primera partida. Anem per la segona, no? Anem per la segona. Anem per la segona. Comencem. Vale. Bueno, bona tarda. Som la segona tongada d'aquest taller que fem a la Joan Triadú. Estem aquí els tres companys i us llegirem doncs, una experiència de cada un. Jo llegiré en el meu cas un microconte de caràcter científic, molt senzill, que podria ser adreçat a nens, que m'ha vingut de gust escriure'l. Es titula Tornada al planeta blau. A es refereix a l'astronauta i B es refereix al robot d'última generació. L'escena es situa a l'any 2052. A. Quin neguit! Tenim a tocar el sistema solar. Puc veure a l'horitzó els rajos solars, fins i tot s'insinua Júpiter. Per fi tornem a casa. B. Compte enrere. Activat sistema operatiu de desacceleració. Capità, segueixi el protocol de seguretat especificat. Gràcies. A. Saps, em sento certament preocupat. Sospito que vàrem invertir massa temps en l'exploració i recollida de mostres de l'exoplaneta 235 de Sirius. B. Va ser del tot necessari per l'èxit de la missió, capità. A. Sí, però aquell inesperat mareig, tinc la sensació que vaig perdre la consciència per moments. B. No li doni més voltes, capità. Va ser un episodi sense més transcendència. Objectius gairebé aconseguits. Ha estat un plaer treballar amb vostè, a les seves ordres. A. Permetem que et demani dades de velocitat i temps durant el viatge amb les conclusions relativistes que s'escaiguin. B. Són dades confidencials, capità. Només m'està permès facilitar-les
al Comitè Tècnic de la Missió. A, si us plau. B, 25, 24, 23, preparis per l'aterratge. Segueixi el protocol de seguretat 535. Gràcies. A, és la Terra? Ens hem desviat? On és el blau? És la Terra, capità. El suposat amaratge de la nau es va materialitzar sobre les suaus dunes d'un desert en un indret proper a les illes Azores, on molt abans hi circulaven les aigües de l'oceà Atlàntic. La temperatura exterior era extrema, al voltant de 120 graus. No semblava haver-hi atmosfera i menys cap ésser viu, molt menys encara persones que els poguessin donar la benvinguda. Objectius aconseguits. Bé, els nous materials desenvolupats i dissenyats per vestir la nau han resistit amb nota les enormes acceleracions i velocitats properes a la de la llum. 2. La teoria relativista d'Albert Einstein ha estat plenament confirmada. Enhorabona, capità. L'astronauta, amb un cop de sort, va poder desprogramar el robot i extreure-li les dades emmagatzemades. Aquell moment de pèrdua de consciència va ser en realitat un període de 6 mesos. Massa temps, sens dubte, per tornar a temps a la Terra. Va calcular que havien passat uns 2.000 anys més dels esperats. La vida s'havia extingit. Sabia molt bé que no podria viatjar al passat per canviar aquest futur. Tot va començar amb el desenvolupament de la intel·ligència artificial, va murmurar en veu baixa. Molt bé. Molt bé. I ara continua el company. Fantàstic, eh? El ChatGPT. Sí. Teresa. Jo? Sí. Va. Va, doncs va. Jo. A veure, jo explico aquí en un microrelat anècdotes o aventures, coses que passen de vegades a les fàbriques entre els treballadors. Es diu l'adoberia. Era una tarda xafogosa de principis de juliol quan els treballadors de l'adoberia veieren entrar una cara nova. Pel passadís central va aparèixer una noia molt atractiva i un pèl lleugera de roba. Acompanyada de l'encarregat de la secció, s'incorporava a la plantilla. Ell li indicà la màquina que se li havia assignat, la de mullar pells, la més bàsica. Amb el temps, si s'ho guanyava, ja assoliria una feina més qualificada. Els mateixos passos a seguir que la resta dels seus companys. Va ser ben acollida, principalment pel sector masculí, que no li treia els ulls de sobre. Es deia Fiorella, tenia 25 anys, una mirada enigmàtica i un somriure encisador. Molt aviat va esbrinar amb qui li convenia fer amistat i guanyar-se la seva confiança. Notà un cert recel en les dones més grans, que vetllaven per mantenir l'harmonia a la petita fàbrica. Liderades per la Lola, corpulenta i de maneres rudes, la més antiga de l'empresa. En canvi, en les joves hi trobà simpatia i complicitat. Quan es va assabentar dels fraus que s'amagaven entre els feixos de pells adobades per poder esgarrapar uns quants diners més de prima, no va dubtar a fer-ho saber a l'encarregat. Aquest ho comunicà al director, que d'immediat va reclamar la presència de Fiorella. Era just el que ella volia, i amb falsa lleialtat es disposà a explicar amb detall al seu superior totes les intrigues que li havien contat. Fiorella, nom d'origen italià, significa flor petita i delicada i molt bonica. Ella sabia que el nom li esqueia i suposava que el director, que ja ratllava la seixantena, se n'encaterinaria irremeiablement. Sobretot després d'escoltar la informació que estava a punt de donar-li. Pensava en com de fàcil havia estat estalviar-se mesos o potser anys de feina dura entre aquell grapat d'infeliços. Ella no era com ells. Ella havia cercat formes d'escalar ràpidament a un lloc alt i estava convençuda d'haver-ne trobat una.
L'home escoltà atentament les paraules de la jove que, asseguda a una butaca del despatx, delatava els seus companys amb una fredor impressionant. En acabar, satisfeta i expectant, ja imaginava la reacció del director, que sens dubte la posaria en un lloc privilegiat. L'home se li adreçà amb correcció i fermesa, mesurant cada paraula. Al llarg de la vida n'he vist de tots colors. No obstant, puc assegurar que aquí hi treballa gent honrada, que amb esforç i respecte es defensa el sou sense buscar brega. Per tant, no em cal que cap nouvinguda m'innovi de res. Ets jove i has d'aprendre molt de la conducta humana. Espero que l'experiència d'aquesta curta estada a la duberia et serveixi en el futur. La secretària et donarà la carta d'acomiadament i el sou que se't deu. Et desitjo bona sort. Fiorella ignorava que en aquella nau vella i sorollosa s'hi respirava camaraderia, a més de l'olor de les pells i dels líquids per tractar-les. Entre desconcertada i avergonyida, anava a creuar la porta de sortida al carrer sense gosar mirar ningú. La Lola la va empaitar i, plantant-se-li al davant, li ventà: «I doncs, què et pensaves, criatura? Fins on volies arribar? Sàpigues que mai hem defraudat ni una sola pell a l'empresa. I quan sospitem que algú no és aigua clara, el posem a prova. I tu has caigut al parany de les nostres mentides». I tot picant-li l'ullet, la dona va afegir: «El director ens en dona permís». I esclafint una gran rialla, va fer mitja volta i amb quatre gambades arribar al fons de la nau a la seva màquina. Era una tarda xafogosa de finals de juliol. Des del passadís central, els treballadors de la duberia veien marxar una noia molt atractiva i un pèl lleugera de roba. Doncs fins aquí la duberia i una de les aventures de la duberia. Molt bé, eh? Sí, són coses que passen a les fàbriques. N'hi ha de tots colors. I tant, hi ha molta gent i... Bé, sempre hi ha gent que vol... Es pensa que pot agafar una drecera, sí. I a vegades no li surt bé. D'on volta, després? Com? En comptes de fer drecera, d'on sí, volta? Sí, mitja volta per marxar. Sí, sí, sí. Molt bé. Molt bé. Doncs ara tu, Xevi. Bueno, jo he fet un petit escrit que és mig documental, mig històric, autobiografia, diguem-ne, i es diu Rocafort 133. Sorprenent la felicitació que he rebut a primera hora del matí. No era pas la dels meus fills o nets, ni de la meva dona, també jubilada com jo. Era el del senyor Infojobs. Carai, quina sorpresa. M'han rejuvenit. Aprofitaven la benentesa per suggerir-me que actualitzés el meu currículum vitae. Pel que es veu, deuen anar ajustets de candidats. Poc que me'n recordava jo d'ells. Fa anys, ja uns quants, si agafava alguna emprenyada a la feina, en aquesta aplicació em servia per desfogar-me i somiar mentre em mirava les ofertes de treball, pensant que algun dia podria fer el gest d'agrapar la corbata del jefe sobre la taula i deixar-la amb un pam de nas. Trobar feina i encertar-la sempre ha estat una aventura. Recordo que als 80, el diumenge, esperaves amb ànsia per fer-te un exemplar del diari barceloní per excel·lència. S'editava en gran format, pesava el doble, tant que per fer el camí de tornada al quiosc cap a casa calia haver fet un bon esmorzar. Incluïa en el suplement un munt de pàgines amb ofertes de treball de tot tipus, pisos en venda, pisos i locals de lloguer i altres serveis de distracció ja més personal. Vaja, era el Google actual, però no et feia falta cobertura. El que no trobaves allà no existia. Un cop a casa passàvem la tarda a anar encerclant el que més ens convenia, per llavors fer una síntesi, preparar les cartes i els segells i anar per feina. Mai més ben dit. Va arribar el meu dia, em va sorprendre aquell passadís llarg i estret amb caixes de cartró i porespan apilades a banda i banda. I al mig, un forat per prendre l'ascensor que em permetia accedir a la planta on tenia l'entrevista.
Esperi, noi, que pujo amb vostè, digué un personatge de jaqueta groga que carro en mà es disposava a fer el trajecte amb mi. A quina planta va? Crec que la sisena, li digué. A veure el guerrero? Exclamà. Pujava tan lentament que a mida que creuàvem les plantes podia observar a través del vidre de l'ascensor tot el que es coïa allà dins, la de gent que hi havia. Qui podia pensar que enmig de l'eixample barceloní hi pogués haver una factoria d'aquelles dimensions? Tot fent conversa, teníem tot el temps del món, li vaig demanar per què duia aquell munt de papers dins el carro. Comentar que la seva feina diària era la de distribuir el correu intern, planta per planta, taula per taula. Vaja, l'equivalent al que faria més endavant el seu deixeble, el senyor O'Look. Ens acostàvem ja a la sisena. Els nervis manaven en augment. Qui ho tenia que dir? Un xicot de comarques al despatx del consejero delegado, que per si fos poc l'anomenaven el guerrero. A quinta planta, aquell personatge em va deixar orfe, del tot, dedicant-me molta sort. No va ser tant. Al final, no hi va haver baralla. Guerrero sols era el seu cognom. Es tractava d'una persona que imposava respecte, elegant, de poca estatura, primet, i que va escoltar les meves respostes tot observant-me per sobre les ulleres. La casa mare estava ubicada a París. Sovint ens visitaven col·legues francesos. Farà 40 anys, ells ens veien com un país de tercera. No sé ara, ha plogut molt des de llavors. Abans eren un xic xovinistes. Un dia, al disposar-me a arxivar uns documents, tot agafant una grapadora, el meu amic Pierre exclamà, tot estranyat, «D'això també en teniu a Espanya?» Allò seu, allò propi, per ells sempre era el millor. Tal era així que fins i tot van arribar a fer canviar el nom del carrer on ens trobàvem per el d'un reconegut formatge francès. Barcelona, 1981, Telesincro, Rocafort 133. És mig inventat. Molt bé, molt bé. Bueno, està bé, molt bé. M'explico, Rocafort. Molt bé, molt bé. Bueno, doncs... Doncs, bueno, ja... Si us ha agradat. Sí, sí. Donaríem ja, doncs, per acabat aquesta sessió, aquesta segona sessió, i esperem, doncs, que hagi estat del vostre agrat.